Amb retard segons el previst, el metro va arribar a Horta l'any 1967. S'havia fet el tram de la Sagrera fins a Vilapicina i, com indiquen els mapes, va quedar per completar la darrera estació. La densitat de població del barri havia augmentat a causa de l'onada immigratòria i els veïns esperaven el nou transport. La gent s'estimava més el transport de superfície. Això d'anar sota terra, I això, en el cas d'Horta, com que era ja tan esperat aquest sistema de transport, doncs la gent no va tenir cap reparo. Ja va ser massiu. La història de la construcció de la línia 5 és el que mostra l'exposició Quan Barcelona va pujar a Horta, que es pot veure al Centre Cívic Mates i Ramis. Està formada per les fotografies de l'arxiu d'aquest veí i explica, per exemple, que als anys 60 aquesta línia va servir per fer una prova pilot de la conducció automàtica de trens. El resultat de les proves de funcionament automàtic de la línia d'Horta a l'any 1965. La mostra també incideix en els canvis que l'arribada del metro va suposar pel barri d'Horta. A molts carrers varen veure cases afectades, varen canviar l'alineació de façanes, els carrers estrets ara són més amples degut a aquestes obres i, per tant, són molt diferents de com eren abans de començar les obres. Aquests canvis urbanístics es poden veure en la segona part de l'exposició, que s'exhibeix a la Biblioteca de Can Mariner. La doble mostra es pot visitar en els dos espais fins a finals d'octubre. Cobrar el calaix i ja està. O sigui, són màquines que a més comptaven